per instal·lar aquests circuits. Molt bé. Per al posicionament de les mocions 30 i 31, senyora Santon. Gràcies. Votaré a favor de les dues mocions i vull posar en valor sobre els espais cardioprotegits, que Hospitalet actualment compta amb 51 desfibriladors, que aquest any en curs s'instal·laran 15 nous i amb aquest total de 66 tindrem una ràtio de desfibriladors per habitant, per número d'habitants, de les més altes de tot l'Estat. Sí que és un tema que primer des del Servei de Salut i ja quan va passar a ser competència de Protecció Civil des de Seguretat i Civisme, ha estat un motiu de preocupació localitzar aquests punts, amb la qual ens sembla bona idea fer un estudi per assegurar-nos que realment estem donant cobertura a tota la ciutat amb les necessitats que pertanyen. Gràcies. Molt bé. Senyor Rafa Jiménez. A favor de les dues. Molt bé. Per al posicionament, senyora Santon. Gràcies. Començaré comentant aquesta darrera moció. Sí que és cert que la versió original, diguem, de la moció té moltíssims punts, gairebé íntegre, que estic completament a favor, però l'adaptació que s'ha fet d'aquesta moció a la realitat de la nostra ciutat és força desencertada. Votaré a favor únicament del punt número 8 i en contra dels altres per diferents motius i m'explico. L'acord primer demana que es faci públic un conveni que ja ho és. Es va publicar tant al BOE com al DOC, el BOE el 12 d'agost de 2013 i el DOC el 4 de setembre de 2013. És un conveni que potser no és fàcil de trobar perquè no especifica directament l'ICAM en el títol, sí, el Departament de Salut, i aquí desplega tot el conveni que vostès demanen que es faci públic. Per altra banda, la moció insta o demana diverses coses al Consell de Salut. Bé, aquest Consell ja no existeix. Amb la llei de grans ciutats i la creació del Consell de Ciutat es va dissoldre i dit Consell de Ciutat va assumir les funcions i els objectius de l'antic Consell de la Salut. Per tant, considero que si té una proposta per treballar al Consell de Ciutat, que em sembla molt bona, pot com a conseller apuntar-se a la taula de drets socials i cohesió, que és on treballen les línies de salut, si és que no ho ha fet encara, i proposar aquesta línia de treball. El Consell de Ciutat és un òrgan de participació ciutadana, per la qual cosa trobo que és molt més adient i amable fer-li una proposta directament com a conseller que no pas obligar a cop de moció. Per altra banda, no trobo necessari un conveni amb el Col·legi d'Advocats que ens suposarà una despesa pública perquè existeix ja un conveni entre el Col·legi d'Advocats i la Generalitat de Catalunya que ofereix serveis d'orientació jurídica aquí mateix, a la Ciutat de la Justícia. Per altra banda, alguns d'aquests treballadors que estan afectats també estan sindicats, formen part d'algun sindicat i aquests òrgans també ofereixen assessorament jurídic i legal als seus membres. D'igual manera, adreçar els afectats a l'àrea de benestar social, de benestar i drets socials, crec que seria una cosa poc efectiu, si més no, com a mínim, per recursos limitats de què disposem. Sobre la campanya de sensibilització, bé, demanem campanyes de sensibilització per tantes coses que crec que al final ja no fan efecte. Hem de treballar a un nivell més profund, fent tot el possible per aconseguir una societat més tolerant i més respectuosa envers l'altre. És un objectiu molt més global que vostès plantegen, però trobo que és l'única forma d'erradicar aquesta insensibilització que d'alguna manera s'apunta a la moció, entre moltes altres. I no trobo millor forma que d'activar una iniciativa com aquesta de canviar aquesta percepció social que donant exemple com a representants polítics. Sobre l'acord que demana aturar les derivacions dels centres sanitaris públics als centres privats per realitzar proves diagnòstics. Ideològicament estic completament d'acord i apostaria pel mateix. Però actualment ens estem queixant del col·lapse sanitari que existeix als nostres centres i encara col·lapsaríem més i faríem llistes d'espera més llargues si ho apliquéssim immediatament. Per tant, començar a treballar en aquesta línia em sembla que seria fantàstic i que succeeixi més abans que després, però aturar-ho ja, lamentablement, no ho veig viable. En referència a l'altra moció, a la del 010, votaré a favor. Gràcies. Senyor Rafa Jiménez.
En referència a la moció del 010, al seu dia, després d'una esmena que va fer el senyor Jordi Monrós, van votar a favor i avui votaré a favor també. Esperem que es pugui resoldre aviat aquest tema. I sobre la moció de la 33, el 8 a favor i la resta en contra. Molt bé, gràcies.